Segur que molts de vosaltres en un moment important de la vostra vida heu passat per esta sala per a examinar-vos del carnet teòric de conduir. Era una sala que no estava adaptada als nous temps, a les tecnologies de la informació i de la comunicació, i el que hem fet és adaptar-la, canviar tot el mobiliari, l'accessibilitat, la il·luminació i, el més important, els equips tècnics i informàtics amb les connexions per a poder-la habilitar i digitalitzar les proves dels exàmens teòrics del carnet de conduir. I és important perquè això garanteix que prestarem el servei públic d'una manera més eficaç, però a més que se mantindran les proves dels exàmens pràctics i teòrics de la conducció en la nostra ciutat. I això és una bona notícia, perquè és un dels serveis públics més demandats. Agradecer al alcalde, quiero agradecer el compromiso de Gandía con este proyecto de la Dirección General de Tráfico. Estamos encantados todos los alumnos que se han examinado ya. Cada año son cerca de 6.000 los que pasan por aquí por Gandía. Es un punto muy importante de servicio público y desde el punto de vista de seguridad vial también estamos muy contentos y muy agradecidos por la diligencia y compromiso siempre con DGT. Prova de la bona relació amb la Jefatura Provincial de Tràfic és que hem executat en temps aquest conveni que ens marcava un termini per a poder adaptar l'aula i ara ja cal que tot el món la disfrute amb els lògics nervis d'una prova de conduir, però amb l'eficàcia de saber que estarem prestant un bon servei i que seguirà prestant-se a Gandia.